una tía o meua, Solín, sí que me va a deixar una càmera antiga que tenia ella, de una tía seua de França, i a lo millor per aquesta banda sí que me ve una miqueta l'afició. No és normal eixir a fer fotos a soles, sinó que aprofite alguna altra coyuntura. Diuen Julio Balaguer, tinc 49 anys, soc de Xest, de la província de València. La meva professió és enginyer industrial i la meva afició és la fotografia. Vaig descobrir un fotògraf francès, a Bernard Plusseau, fent una descripció de la ciutat fotogràfica des dels autobusos de Marsella. Llavors vaig intentar adaptar aquesta idea a la meua i d'ahí va sorgir el projecte. La meva relació més forta va vindre al començar a estudiar en la Universitat Politècnica. Venia en autobús, passava la jornada, diguem, formativa a València i tornava a casa per la vespre fins al dia següent. Això és el meu contacte més directe inicial en la ciutat. Després ja, a l'hora de casar-me, decidirem viure a València i de fa uns anys estem vivint la meva família a València. Les fotos mogudes, diguem, així en paraules més senzilles, tenen dos aspectes a destacar. Un és el de la impersonalitat, perquè difuminem cares, no ningú és reconeixible. Tenta plasmar la poca individualitat que tenim tots en l'àmbit social, no? O més concretament en el transport urbà. La primera intenció no era fer un llibre, estava més encaminada a desenvolupar un projecte fotogràfic i fer exposicions. Les exposicions són més efímeres i un llibre és algo més permanent.